Molt bones, sistèmics. Ens trobem per resoldre el quart problema de dinàmica. I aquesta vegada, de nou, acabarem fent una mica de cinemàtica, perquè el que busquem avui és saber a quina velocitat final arribarà el nostre mòbil que hem deixat abandonat i oblidat en aquest espectacular pla inclinat, del que sabem el seu angle, la seva longitud en l'eix de les X i que té un fregament del 0,15. Anem a veure com resoldre'l, però abans, us subscriviu, li doneu el like i ara sí, ens veiem a l'iPad. Molt bé, comencem, com sempre, situant les forces que actuen sobre aquest cos. El primer de tots és el pes, que anirà cap avall. Després tenim la normal, que és perpendicular a la superfície. No al pes, sinó a la superfície on està recolzat. Veieu que aquesta té una rampa, per tant, perpendicular a aquest. I després tindrem la força de fregament, que suposa el moviment per on llisca, per tant, serà paral·lela a la rampa. Com veiem aquí, la que desentona és el pes, està en un angle estrany, no està en aquests 90 graus. Per tant, haurem de descomposar aquest pes amb una component X i amb una component Y, però no la XY normal, sinó la que ens representa a la rampa del pla. Fixem-nos que hem posat la X paral·lela al pla i la Y perpendicular al pla. D'aquesta manera, d'entrada, què guanyem? Normal i força de fregament ja estan orientats respecte a una de les dues direccions i el Px i el Pi seran les dues úniques forces que ens apareixeran noves degut a la descomposició. Com sempre, aquest angle de 90 graus ens està indicant que tenim els eixos com toca. Un cop tenim això, doncs anirem a aplicar el de sempre. Anirem a fer el sumatori. Compte, aquest angle de 30 no és el que està a baix, sinó és el que està aquí dalt. Anem en compte que el dibuix ens queda una mica tapaït, per això la Px és aquesta d'aquí baix, no és l'altra, i això ens obligarà a treballar amb sinus i cosinus una mica girats del que estem acostumats. Però anirem a fer el mateix. Primer descomposem les forces. Ja hem vist que la Nx haurà de ser 0, perquè no està paral·lela a la rampa, i en canvi la Ni serà la normal tota ella, perquè no es descomposa. 3/4 del mateix per la força de fregament. Però aquesta, la que serà 0, serà justament la d'I, perquè no actua en aquest sentit, sinó que només suposa el moviment, per tant el moviment serà respecte a aquest eix X i serà igual a menys mu per la normal. Ara anem a descomposar el pes. Aquí hem de tenir en compte dues coses. Què passa amb els signes i després què passa amb els angles. Llavors, si ens fixem, si nosaltres hem agafat que anar cap a baix sigui el que és positiu i anant cap amunt sigui el que és també positiu, què veiem quan descomposem el nostre pes? Home, que el pes X ha de ser positiu i el pes Y ha de ser negatiu. A més, si tenim en compte l'angle, ens trobarem que, òbviament, enfrontat en aquest angle de 30, tenim el Px. Per tant, això ha de ser relacionat amb el sinus. I el catet contigu a l'angle de 30 tenim el Px i, per tant, haurà de ser el cosinus de 30. Compte que aquí realment estem capgirant el que hem fet fins ara. Després, òbviament, com és un pes, massa per gravetat. Tots els que ja s'esteu posant un xic nerviosos a dir escolteu, Systems, que aquí la massa no ens heu donat enlloc i no sabrem què fer amb ella, que la tenim per molt d'arreu. Calma i anem a veure què passa. Anem a avançar una mica més. Ara ja podem agrupar respecte als dos eixos i aplicarem la segona llei de Newton, aquella que ens diu que el sumatori de forces ha de ser igual a massa per acceleració. Llavors, en l'eix de les Is, com no hi ha cap moviment, aquesta acceleració serà 0, per tant, el sumatori de forces també ha de ser 0. Si veiem quines dues forces estan sumant, si anem tirant cap amunt, què tindrem en l'eix de les Is? La normal i el pes I. Per tant, això ens permet arribar a la conclusió que la normal serà igual a la component I del pes. Un cop veiem això, és d'aquelles coses que reservem perquè no oblidem que tenim el fregament i, per tant, la normal ens tornarà a sortir. Si no, serien aquelles coses que tampoc ho voldríem per res, però és indispensable. A on surt la força de fregament? En la component, en l'eix X, que de nou el sumatori serà igual a massa per acceleració, però aquí sí que l'acceleració no podrà ser 0. Què tenim en l'eix de les X? El fregament i el pes X. Molt bé.
Un cop tenim això, doncs anem a fer el sumatori. Tindrem per una banda el pes, recordem que és positiu, que és perquè hem descuidit nosaltres amb aquest sinus de 30, i li restarem la mu per la normal. I aquesta normal, sí, nois i noies, serà la que hem trobat abans. Tornarem a substituir una cosa per una altra, de tal manera que ens quedarà que la massa per la gravetat pel sinus de 30 menys mu per la massa per la gravetat pel cosinus de 30 serà igual a massa per l'acceleració de x. Si ens fixem, i no cal ser molt espavilat, només una mica observador, tots els termes que tenim aquí tenen la massa, tots ells. Per tant, senzillament, jo la puc eliminar a tot arreu. De tal manera que ens quedarà aquesta gravetat per sinus de 30 i aquesta mu pel sinus de g pel cosinus de 30. Igual a l'acceleració de x. Ja tenim aïllada l'acceleració de x. Com som una mica així tiquis-miquis i ens agrada deixar les coses maques, traurem factor comú a la gravetat de tal manera que d'aquesta manera, si ens fixem, l'acceleració respecte a l'eix de les x ha de ser obligatòriament una fracció d'aquesta gravetat. Si passem els números i substituïm tot, veiem que al final l'acceleració ens dona aquest 3,62 metres segons al quadrat. Ja no substituïm i calculeu vosaltres. Hem acabat el problema? No, perquè no ens està preguntant l'acceleració. Ens està preguntant la velocitat final. Un cop tenim l'acceleració, la part de dinàmica s'acaba i comencem la part de cinemàtica. Com ens demanen la velocitat final, ja veurem que tenim les dues equacions, i és un moviment accelerat. La de la posició i la de la velocitat. Llavors, què veiem? Home, que jo per trobar la velocitat necessito el temps. I després també necessito, per saber, els metres que recorre, que a mi no me'ls està donant. Aquí han estat dolents i ens han donat la longitud respecte a l'eix de les x normal, no respecte a la nostra rampa. Per tant, haurem de trobar aquesta longitud de la rampa d'alguna manera. Què farem? Trigonometria en mà, farem que el cosinus de 30 sabem que és 20 partit per la longitud que busquem, i senzillament fem 20 partit per cosinus de 30 i això ens dona que és 23,09. Un cop tenim aquesta longitud, ja podem tornar a la cinemàtica, que ja ho tenim tot. Veiem l'incògnita oculta en la velocitat del temps, necessito aquest temps, però si substituïm a la de la posició, veiem que l'única incògnita és el temps, encara que estigui elevat al quadrat, una equació incompleta, super senzilla, que ens donarà que el temps és 3,57 segons. I un cop tenim el temps, ara sí, anem a substituir en la de la velocitat i ja podrem trobar aquesta velocitat final, que serà aquest 3,62 per aquest 3,57, que ens acaba donant una velocitat final de 12,93 metres. Dit d'una altra manera, no us deixeu res amb una rampa perquè l'acabareu perdent ben lluny. I força ràpid. Ja ho hem fet, sistèmics. Ja hem vist que per resoldre aquest problema, com sempre, anirem a pams. Primer pam, separem les nostres forces en funció d'aquests dos eixos, de l'X i la Y. Què ens passa amb un pla inclinat? Home, que els eixos i el nostre sistema de referència no és el que va vertical o horitzontal, sinó que va paral·lel al pla, perpendicular al pla. Però no deixen de ser uns eixos a 90 graus, per tant ens funcionarà perfecte. Mirem què passa amb l'eix de les Is, que ens donarà 0. L'objecte no salta del pla i ens permet trobar l'equivalència de la normal. Després, què trobem? Que la nostra, en l'eix de les X, que és on hi haurà moviment, trobarem l'acceleració, i aquesta dependrà del pes i del fregament. Oh, no teníem la massa, quin problema! No passa res, veiem que se'ns simplifica perquè està a tot arreu. Un cop hem eliminat la massa, ja tenim l'acceleració aïllada. Per fer-ho maco, traiem la G, factor comú, i ens queda una expressió que serviria com a fórmula si ho féssim 30.000 vegades al dia. Si no, és d'aquelles coses que no val la pena aprendre's. Trobem l'acceleració i després ja entrem amb el mar de la cinemàtica. Per una banda, ens donem compte que necessitem un temps, amb l'equació de la posició. Alerta, que els metres no els tenim, que els hem de buscar. Trobem el temps i després trobem la velocitat final. 4 passos senzills, encadenats, i el que hem de pensar és en quin ordre ho hem de fer.
Y com deia el mestre, siempre hipotenusa, nunca catetos.